Els cossos de les 5 víctimes mortals de l'esfondrament ja estan en camí de Portugal. Durant aquest matí han sortit al tanatori de l'Hospital de Nostra Senyora de Meritxell les restes mortals dels 4 difunts que fins ara es trobaven al nostre país. Els últims 2 cossos marxaven a 2:15 del migdia. Per davant quedava un llarg camí de més de 12 hores fins a arribar a Portugal. Mentrestant, a la boca oest de les obres del túnel dels Dos Valires, l'activitat està aturada. Els treballs s'han paralitzat, la circulació torna a ser fluida i els mitjans de comunicació ja han marxat. Unes tanques al llarg del recorregut de la carretera General 3 eviten l'efecte badoc dels conductors i protegeixen la zona sinistrada. Aquests són els pocs metres sense tanques des d'on a dia d'avui encara es poden percebre els malaurats efectes de l'esfondrament d'aquest dissabte. Avui, 24 hores després de que finalitzessin les tasques de rescat, l'activitat ha quedat totalment aturada. Després de dies de molt moviment, l'activitat s'ha aturat a la zona afectada. Tal com es va anunciar i des de govern, s'ha creat un perímetre bloquejat a l'espera dels primers resultats de la investigació.